Concentrat. Bon dia! Aquí. Bon dia. A Viladamat fem activitats físiques en el medi natural. Des dels centres d'atenció primària ens deriven diferents pacients amb diferents patologies i nosaltres aquí els hi fem l'apartat de l'activitat física, sempre en el medi natural i aprofitant els itineraris saludables que tenim en els municipis. L'activitat d'aquí consisteix en la marxa nòrdica, fent un primer bloc d'escalfament, després fem una sortida, una caminada, utilitzant els itineraris saludables que tenim de DIPSalut, i llavors parem i fem una píndola de la salut. Un dia és més de tonificació del cos, l'altre dia és més de tècnica de la marxa nòrdica i a vegades són exercicis en grup, a vegades són individuals, on mirem de millorar la salut dels usuaris per mitjà de la marxa nòrdica. Aquest projecte sorgeix de la implementació dels fisioterapeutes a dins de l'atenció primària, que juntament amb els equips de benestar emocional i comunitari es treballa per millorar la salut del pacient i promocionar un estil de vida més actiu i més saludable. L'equip de l'àrea bàsica juntament col·labora amb el programa d'activitat física de DIPSalut per tal que el pacient pugui tenir els recursos per continuar amb l'empoderament de la seva salut a través de l'exercici físic. Doncs m'he apuntat en aquest grup tan maco perquè fa uns 30 anys que tinc fibromiàlgia i fatiga crònica. Cada dia me fa mal molt tot el cos i no m'hauria de casa. Però sé que m'haig d'esforçar, m'apunto a tot el que surti i he trobat aquest grup tan fantàstic i em va molt i molt bé. Aixecar-me de bon matí, a part que hi ha un grup molt maco, les companyes molt maques i el professor encara més. Ole, ole tu! Vinc, perquè me vaig trencar el fèmur i m'han receptat que tinc de caminar molt i és el que faig. I el grup que vaig m'agrada molt de fer el que faig al gimnàs amb en Joan Carles, que ho fa molt i molt bé tot. Vinc aquí a DIPSalut perquè me fa mal l'esquena i bueno, és un grup molt maco, molt simpàtic, el CAP m'ha contactat per poder-ho fer, o DIPSalut, i m'hi he apuntat i estic molt contenta. El professor fantàstic, amb música i tot, molt actiu, un grup fantàstic també, i bueno, doncs mira, aquí estem, ens sentim molt bé, fem la marxa nòrdica, que també va molt bé, i bueno, doncs ja està, perfecte. Els beneficis que intentem fer és que durant aquestes 10 sessions que duren el nostre programa, que fem conjuntament amb el Centre d'Atenció Primària de l'Escala, serveix perquè la gent tingui empoderament i vulgui seguir practicant exercici físic en el medi natural i sentir-se més a gust i millorar la seva salut en general. Tan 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 darirorarita tatiro tate darirarorare tatito tate. Vale, estiro davant, aquí davant, 1, 2, molt bé, estiro, perfecte.